família! Ja s'acosta l'època de l'any dels finals de curs. I avui farem el maquillatge dels petitets de l'escola del Bosc, dels més petitets, més petitets, més petitets. De 3 a 6 anys, que tenim aquí a la Colombina. Sí, i ho farem amb aquestes paletes, aquesta vegada, que són relativament noves. Sí, que es diuen Superstar, una marca que, a veure, no és barat aquest maquillatge perquè és de bona qualitat, però és una relació qualitat-preu molt bona. L'hem anat a comprar al Gòtic, botiga de maquillatge de Barcelona de tota la vida, de barri, que podeu anar a buscar-ho. Igualment us farem un vídeo amb tots els tipus de maquillatge que hi ha, amb totes les coses, i el que ho podeu comprar, el que no, el que nosaltres sabem que funciona, el que sabem que no funciona, i les coses que sabem que hi estan, però que no ho hem fet servir mai. Exactament. Vale? Llavors vosaltres fareu el que cregueu convenient. Aleshores, anem a començar! El Leo! La Mar ens farà de nena, vale? I jo de mama. Sí, mira, jo m'he proveït amb un mirallet així, perquè així, a veure com està... I em vaig veient jo, i així doncs sembla que... Jo crec que molestarà menys. Igual després les mares podeu deixar els comentaris aquí. A la meva filla aquesta idea era terrible, o aquesta idea era boníssima, preferiblement la segona que la primera. Però ja està. Aleshores, amb els nens petits, si... Bueno, amb el maquillatge en general s'ha de posar que si la crema, que si no sé què, el primer, el premier, el premier, el no sé què... Total, que són 55 passos abans de posar-se el potingue. Amb els nens, si ho fas això, en el tercer potingue ja estan penjats a les barres. Aleshores, agafes una crema hidratant normal, sí, que tinguis, i si no en tens... Tampoc, per un dia no passa res. No passa res, vale? Jo m'he posat una que tenia normal a casa. Molt bé. I fem servir aquests pinzells. Sí? Que, o sigui, amb aquests, això, amb això en tens més que suficient. Sí, i un llapis que tenim per aquí, i amb això... Anem que, vamos, que ens matem. Això seria la base. Després farem alguna cosa una miqueta més complicada. Farem dos dissenys, ara en farem un, que serà aquest. Sí, aquest, espera. El posarem aquí la fotito, sí, abans. Sí, la fotito, però farem així un moment. Sí. Farem aquest, així, aquesta nena, sí, aquí. Sí, aquest de color verd. Sí. Vale. I després farem l'altre, que us l'ensenyarem. Doncs anem a començar. Val, jo em puc triar els colors? Sí, cadascú pot fer el color que sigui. La imatge que hem posat és de color verd, però podeu fer-ho groc, lila, blau, groc i lila, sí, blau i vermell, jo què sé, verd i taronja, el jo, color que vulgueu. Aquest el vull fer. Mira, és que a mi el verd és un color que m'agrada molt, però en comptes del blanc jo m'hi posaré aquest platejat. Jo el farem amb platejat i amb aquest verd. Et sembla bé? Va, i algun altre verd que sigui una mica més fosc. Ja, però aquí només hi ha un verd. Aquest. Ah, vale, mira. D'aquesta paleta. I d'aquesta paleta, espera't, aquest verd. Aquí. Entonces, podeu fer-ho, la part aquesta que veureu difuminar, podeu agafar el pinzell, fer així i difuminar. Però si no teniu ganes, agafeu l'esponja, la suqueu a l'aigua, que tinc jo aquí un got d'aigua, que no sé si és... Si es veurà, agafeu el color i poseu així una mica. Amb els nens que són molt, molt, molt petitets, de 3 anys i així, si no els hi pinteu els ulls, mira, farem una versió nen 6 anys que li agrada maquillar-se i que li agrada molt, i nen que no li agrada gens i com li toquis l'ull li agafa un ceratute. Aleshores, aquest serà... Maquillatge nen 6 anys, maquillatge nen 3 anys. Però la diferència es nota. Vale? El de 3 anys només li posem per aquí dalt. A més, amb els petitets petitets és recomanable no pintar a l'ull, perquè si no, agafen, s'arrossa, no sé què, ai, que m'agafa son, ai, que ploro... Tampoc la part de la boca i el nas, perquè comencen a treure mocs, i tu sí, sí, llavors farà... Achiu! I clar, com que és aigua, doncs queda una... Bueno, i que després les de mocar, les de netejar, la criatura allà amb tota l'empastifada, és complicat. Sí, és complicat, és complicat. Feu-vos la vida simple, senzilla i feliç. Ja està. Llavors, amb un pinzell d'aquests, que agafaré... Mira, no, agafaré aquest, que m'agrada més. Aquest així més rodonet. M'agafo el verd. La llengua de gato, li diuen. Pues això. Li diuen així, eh? Pues com li diguin, aquesta... La llengua de gato. Ara se m'ha apagat això. També després a casa seva la imaginació la que... Sí. La que vulgui. Aquí fem així com...
fulles per aquí posades. Aquí fem el mateix, vale? Perquè quedin al principi gruixut i al final més fi. Comences al principi, ja farem aquí, comences aquí al principi així, gruixut, i vas aixecant el pinzell i el vas tombant i ja està. No té gaire més ciència. I aquí, vale, més o menys. I llavors aquí a l'ull, pues farem així una miqueta, juntant amb aquest tros d'aquí. Després li posarem platejat. I aquesta seria el principi de la part de 6 anys. El de 3! Quieto! Vale, pues una mica el mateix. Aquí hi pot ser més o menys. Ja està? No, no està. Aquí podem fer així una mica igual. I ara? No. Aquí li faig una mica més de floritura per aquesta banda. I aquí li faig. Notis la tècnica agafadora de cap. Vale. I aquí, pues, si volem, li podem fer una mica de... d'així. Vale, ja està. No faria gaire cosa més, perquè si no... aquí, Houston. Sí, l'altre, sí. Quin color m'has dit? El platejat. Jo vull el platejat. Vale, el platejat. Agafem. Amb el biselat, amb el pinzell biselat. Aquest així. I repassem, per exemple, per fora. I anem fent aquí repassillos. Que el que fa el dibuix, de lo que posa el dibuix a el que faig jo, també a vegades, perquè m'ho vaig inventant pel camí. Vale? És que així està més bé. O sigui, està bé agafar idees i tal, però també està bé deixar volar la imaginació. Com a exercici, eh? Diguéssim, com de dia a dia. En general, de la vida. Aquí li posem una miqueta així que brilli, que els agrada. A les de 6 anys, a més, se senten grans. Dius, ai, m'he pintat els ulls! Se senten grans. I ja està. A més, és per divertir-se. Sí, això és important, eh? O sigui, és bastant de vital importància. Sortir contents, estar emocionats, prendre-ho com algo feliç, com una festa, perquè al final els festivals de final de curs, alguns cops, no saps si venen a un festival o venen a passar un examen, i l'esperit, jo crec, que ha de ser lúdic o festivo. Això no vol dir, o sigui, el fet de que tu t'ho passis bé i ho facis amb il·lusió, no vol dir que no facis les coses amb rigor i ben fetes, eh? Però des d'un punt de vista alegre. Doncs mentre la Mar explicava això, jo he fet a la part de 3 anys, que també és una mica repassar i així, però no l'he fet a l'ull, i això seria la base. Sí. Que després el nen o la nena diu, és que em vull pintar els llavis. Doncs pues se'ls va pintar. Per un dia. Per un dia. De disfressar-se que es pinti. Que el vull de color marró? Que el vull marró. Que el vull vermell? Vermell. Que el vull blau? Pues blau. Que el vull lila? Lila. Que el vull verd? Pues... ah, no tinc pintallavis verd. La mare que la... Per què tinc aquesta idea? Vermell et quedarà molt bé, reina. Això. Vale? I ja està. I ja està. I purpurina. I purpurina. Com que hi ha la cosa aquesta, que han prohibit les purpurines i tot això, ara estan sortint noves. Sí. Mira, estan sortint noves, que són aquesta... O sigui, el que tens, ho pots fer servir. Vale? I després estan sortint noves d'aquestes, de... que són biodegradables i no sé què, que també us ho deixarem a sota, sí. Linkat i tota la història. Versió vegana, i si no, nosaltres tenem aquest il·luminador que és molt bèstia, que és de Jeffree Star. Aquest és bastant ja professional, diguéssim. Però sí, és molt purpurinós, es pot utilitzar. Ja pots posar-li així una mica. I el que té és això, que és fórmula vegana, que és environmentally friendly, my dear. I aquestes coses... Environmentally friendly! Vale. Doncs això, que no costa res, de vegades és qüestió de fixar-se una mica, i sempre hi ha productes al mercat que es poden fer servir. Sí.
Vale, no sé, ara m'ho estic aquí inventant i m'estic venint per arriba jo posant... És que nosaltres som molt de purpurina, això és així. Molt d'això, que no, pues ho deixes més així, que tens una purpurina verda i ara sí, tira, tira, pues que si et veuen guapes. I a vegades amb purpurina normal, a mi m'agrada molt, quasi que més que els colors, amb la de tota la vida, amb la que és així com platejada, diguem-ne. I la purpurina la posarem verda, vale, la posarem aquí, sí, com de moflete. Però que la de tota la vida... Sí, sobretot els de 3 anys, perquè són els que més, 3-4 anys, són els que més es rasquen, i més això... La purpurina als ulls i així no, perquè es poden rascar, fer mal, sí. I és un drama. I de fet, en general, la purpurina, en veritat, no la recomanen a la zona dels ulls. Que després la gent adulta fem coses, també. Bueno, cada un a casa seu faci el que vulgui, però no està recomanat, o sigui... Que aquesta, com que és una micro brillantina, que no sé què, no passa res, bueno, fins que passa. Vale, sí, no, aquesta teòricament, com que és fórmula d'aquesta vegana i tal, d'això diu, no passa res. El que passa que és agressiu per posar-s'ho. Clar, això que és més gruixut, si t'entra a l'ull, doncs tens un problema. Sí. Però ho poses aquí al costadet, això, sí. Si es volen pintar els llavis i així, i ja ho teníem, i tindríem, clar. Ja està. Sí, això, més que perquè t'entri l'ull, en veritat, seria perquè com es diu això, el rascar per treure tu a vegades és més abrasiu. Que t'ho poses un dia i no patiu, no passa res. Ara, si a la criatura li has de posar cada dia, doncs potser no. No. Pues ja està. Doncs ja ho tindríem. Ara, fotos de... poses de videoblogger. Doncs ja ho tenim. Pues, fins aquí el vídeo d'avui i ja ho tindríem. Adeu!